Benvinguts de nou a Enrocat amb sa llengua, l'espai on els escacs, la cultura i les paraules de Menorca es troben damunt el mateix tauler. Avui parlarem d'una idea molt important, els escacs com a eina per aprendre millor. Els escacs no són només un joc de competició, també són una eina educativa que ajuda a desenvolupar la memòria, la lògica, la concentració, la paciència i la presa de decisions. Avui descobrirem per què els escacs es juguen a escoles d'arreu del món, reflexionarem amb una frase de Garry Kasparov, aprendrem què és l'oposició en els finals de Reis, resoldrem el problema del dia i acabarem amb una expressió menorquina molt sàvia. Gallina vella fa bon brou. La curiositat d'avui és aquesta. Els escacs es juguen a escoles d'arreu del món com a eina educativa per millorar la memòria i la lògica. Aquesta és una de les raons per les quals els escacs tenen tant de valor dins l'educació. Quan un infant juga a escacs, no només mou peces, està aprenent a observar, a esperar, a calcular, a anticipar conseqüències i a respectar unes regles compartides. Els escacs ajuden a fer una cosa molt difícil, pensar abans de decidir. Per exemple, abans de moure una peça, el jugador ha de mirar si el rei està segur, si una peça queda penjada, si hi ha una amenaça del rival o si la jugada forma part d'un pla. Això és educació en estat pur. No és memoritzar una resposta, sinó aprendre un procés mental. També tenen una virtut preciosa. Tothom pot seure davant el mateix tauler. No importa la llengua inicial, l'edat o el nivell. Les peces creen un llenguatge comú. Per això els escacs poden ajudar a integrar, a comunicar i a compartir aprenentatge. La frase d'avui és de Garry Kasparov. Els escacs són un llenguatge universal d'estratègia i disciplina. Kasparov va ser un dels grans campions de la història dels escacs, però aquesta frase va més enllà de la competició. Quan diu que els escacs són un llenguatge universal, ens recorda que una partida es pot entendre a qualsevol lloc del món. Un infant de Menorca, un alumne de l'Índia, una jugadora de Geòrgia o un mestre de Cuba poden compartir el mateix tauler i entendre les mateixes idees, atacar, defensar, protegir el rei, controlar el centre, preparar un pla. I quan parla d'estratègia i disciplina, ens dona dues paraules clau. Estratègia vol dir saber cap on volem anar. Disciplina vol dir tenir la paciència i la constància per arribar-hi. Això també serveix per estudiar, per aprendre una llengua, per preparar un projecte o per superar una dificultat. Sense estratègia ens perdem. Sense disciplina abandonem massa prest. La paraula d'avui és oposició. L'oposició és un concepte molt important en els finals de Reis, especialment quan queden pocs peons damunt el tauler. Imagina dos reis enfrontats, separats per una casella. Cap dels dos reis pot acostar-se més, perquè en escacs els reis no poden estar un al costat de l'altre. Quan un jugador aconsegueix que sigui el rival qui hagi de moure en aquesta situació, sovint guanya l'oposició. I guanyar l'oposició pot permetre avançar el rei, entrar dins la posició rival o ajudar un peó a coronar. Dit d'una manera senzilla, l'oposició és una lluita de temps i espai entre dos reis. És un concepte petit, però molt profund. Ens mostra que els escacs no sempre guanya qui té més peces, sinó qui entén millor els temps, les caselles i l'ordre correcte de les jugades. En els finals, el rei deixa de ser només una peça que hem de protegir i es converteix en una peça activa. Ara arriba el nostre problema del dia. Mira bé la posició del tauler. Avui et propos que pensis com un jugador que aprèn a l'escola, amb calma, amb ordre i amb mètode. Primer, observa tot el tauler. Segon, identifica quin rei està més exposat. Tercer, mira si hi ha escacs possibles. Quart, comprova captures i amenaces. I finalment, intenta trobar una jugada que tingui sentit dins un pla. Et deixo uns segons per pensar.
Quan resols un problema, el més important no és només encertar, el més important és construir un bon camí de pensament. A vegades veiem una jugada espectacular, però no funciona. A vegades una jugada tranquil·la és més forta que un escac immediat. A vegades la clau és defensar abans d'atacar. Per això, els escacs són tan útils per aprendre. Ens ensenyen a revisar les nostres idees. Ens ensenyen que pensar bé és millor que córrer molt. Ara revisa la teva resposta. Has mirat les amenaces del rival? Has comprovat si la teva jugada deixa alguna peça sense defensa? Has pensat què respondrà l'altre jugador? Si ho has fet, ja has entrenat una habilitat molt valuosa. L'expressió menorquina d'avui és gallina vella fa bon brou. Aquesta expressió vol dir que l'experiència té molt de valor. Amb els anys, amb la pràctica i amb allò que hem viscut, aprenem coses que no sempre es poden explicar només en teoria. És una expressió molt bona per als escacs. Un jugador experimentat potser no calcula més ràpid que un jove, però sovint reconeix patrons. Sap quan una posició és perillosa, sap quan convé canviar peces, sap quan ha d'esperar i quan ha d'actuar. Això també passa amb els mestres, amb els padrins, amb els entrenadors i amb totes les persones que acumulen vida i coneixement. Podríem dir gallina vella fa bon brou. És una manera preciosa de recordar que l'experiència no és una càrrega, és una riquesa. Avui hem après que els escacs es fan servir a escoles d'arreu del món perquè ajuden a desenvolupar la memòria, la lògica i la presa de decisions. Hem reflexionat amb Kasparov sobre els escacs com a llenguatge universal d'estratègia i disciplina, hem après què és l'oposició, hem entrenat la ment amb el problema del dia i hem descobert l'expressió menorquina gallina vella fa bon brou. Això ha estat Enrocat amb sa llengua. Ens veiem al pròxim episodi. I recorda, aprendre és com jugar una bona partida. Cal mirar, pensar i avançar pas a pas.